Hola! Aquest vídeo va dirigit als meus alumnes i les meves alumnes de primer d'ESO. Ja hem arribat a la unitat 5, la unitat de la durada, i en el dossier dels deures, en la pregunta 5, tenim un dictat rítmic. Heu de completar els 5 compassos que estan buits i fixeu-vos que és al costat de l'inici posar un 4x4, que és un compàs quaternari i, per tant, cada 4 pulsacions serà un compàs diferent. Us posaré primer un metrònom. El sentiu? Va. Per a completar els diferents compassos heu de parar molta atenció amb el metrònom. Cada vegada que soni la campaneta és la primera pulsació. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. I així successivament. Jo aniré fent els ritmes a la vegada que sona el metrònom. Quan jo no toque però sona el metrònom, també heu de posar alguna cosa, per exemple, els silencis. Ho tocaré 3 vegades, val? I després ja, si necessiteu sentir-lo més de 3 vegades, simplement el que heu de fer és tornar a posar el vídeo i així poder completar perfectament el vostre dictat musical. Comencem. 1, 2, 3, 4. Aquesta ha sigut la primera vegada. Què tal ha anat? Bé? Anem ara per la segona. 1, 2, 3, 4. Ja acaba la segona vegada. Us queden encara alguns compassos per completar? Anem a la tercera. Preparades i preparats? 1, 2, 3, 4. Bona feina!